Emoció i agraïment una altra vegada a la fàbrica dels antics balladors de Gitanes. Si fa una setmana era l'exposició que encara està oberta a la fàbrica, dissabte passat va ser per l'homenatge dels antics balladors de Santa Eulàlia, una diada històrica i que es recordarà molt de temps. Més de 700 persones van omplir de gom a gom la sala gran de la fàbrica dissabte a la tarda en un dels actes més emotius de la història recent de Santa Eulàlia. L'actual colla de gitanes va homenatjar-hi uns 90 exballadors i exballadores que en algun moment o altre havien dansat aquest ball tradicional al poble abans de 1954. La majoria ja ha vist diversos superant els 90 anys, van agrair emocionats aquest reconeixement que alhora servia per tancar els actes del 125è aniversari de l'existència de gitanes a Santa Eulàlia. Els homenatjats dissabte van rebre un diploma commemoratiu que incloïa una fotografia on apareixien ells mateixos de joves en alguna colla. Els actuals responsables de les gitanes van treballar intensament els últims mesos en la commemoració que fa 2 dissabtes va viure el primer capítol amb la mostra fotogràfica d'aquest segle i quart, que es podrà visitar a l'espai polivalent fins al 7 de gener. L'esforç i dedicació, deien, ha valgut la pena. La valoració és que pensem que ha anat molt bé.